Ei, poble, bona tarda. Avui, 18 de març, he anat a esmorzar amb un company i, com sempre, m'he quedat tirat amb la furgoneta Renault. I ha vingut un gruista del RAC. No us comprem mai una Renault, Mai a la vida, jo la penso llançar. Ni regalar-la, la llançaré. Quin fracàs de furgoneta. Bé, doncs us explico. Truco al RAC, m'atenen, d'aquella manera també ja s'ha tornat com telefònica, i el gruista en castellà. Collons, dic, que no parles català, és que no t'entiendo. Com fa que vius aquí? Diu, un any. Ah, collons. Dic, bueno, ens hem entès com hem pogut. El tio molt amable i no sabia que Catalunya no és Espanya. No ho sabia, m'ha dit que no ho sabia. Dic, cago en l'hòstia. Dic, ¿tú d'on vens? Dic, bueno, ahora vengo de Inglaterra. Dic, ¿cuánto temps? 8 meses, estàs allà. Dic, què? No hablo bien el inglés. Collons. Fa un any que viu aquí. Per què us dic això? La culpa d'aquest xicot no parli català és nostra. Ell sap que a Anglaterra es parla anglès, que a França es parla francès. Ell parla correctament anglès després d'estar 8 mesos allà. Fa un any que està aquí i no parla el català i quasi no m'entiende. La culpa no és d'ell, és nostra, perquè no li hem explicat que això és Catalunya i que no és Espanya. Aquest xicot ha vingut aquí perdut, pensant que anava a Espanya. Escolteu, jo a tothom que em comença a parlar en català, en castellà li parlo en català a tothom. I aquest també. Al final ja venia amb mi. Viu aquí fa un any i no ha après el català. En canvi, a Anglaterra en 8 mesos sí que parla anglès. Allà saben que l'anglès s'ha de parlar per collons. Aquí no parlem català perquè no s'ha de parlar per collons, perquè la culpa és nostra, del nostre govern i després nostra, teva i meva. Entesos? No us compreu mai més una Renault, Ale, visca Catalunya, nois, visca Catalunya, visca!